Bon dia, amigues i amics de Compromís. Benvingudes i benvinguts a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament. És una setmana plena d'activitats i amb una compareixença molt important, la del president de la Comissió, Jean-Claude Juncker, el president de la Comissió Europea que ha vingut a presentar-nos el llibre blanc sobre el futur d'Europa. El futur d'Europa després del sotrac que va representar el Brexit, l'eixida del Regne Unit de la Unió Europea. Una autèntica catàstrofe, un fracàs important en aquest projecte europeu. En aquest llibre blanc ens planteja 5 escenaris possibles. 3 escenaris amb una menor integració europea i fins i tot alguna desintegració, és a dir, amb algunes reformes que farien menys Europa, i uns altres 2 escenaris de major integració. És una postura realista, però molt trista, veure que fins i tot aquests escenaris en els que Europa no sols no avança, sinó que recula, se contemplen com a possibles. Naturalment, aquesta no és la nostra Europa. Nosaltres estem per una major integració. Una integració que ha de respectar algunes bases claríssimes. En primer lloc, la diversitat d'Europa. Respectar aquest eslògan de Units en la diversitat lingüística, ètnica, nacional, real d'Europa, que va molt més enllà d'aquella que representen els estats. En segon lloc, una Europa de la integració social, de la justícia social, perquè sense això no hi haurà Europa. En aquesta Europa dels mercaders és obvi que la ciutadania ha eixit molt desfavorida i s'està emprenyant cada vegada més. I si no busquem solucions als problemes socials reals dels ciutadans europeus, no tindrem Europa i el que farem és provocar una reacció que és la que representen aquests moviments ultranacionalistes a França, a Hongria, a Dinamarca, anti-europeus i que han provocat aquest Brexit. I una tercera condició, un canvi de model econòmic cap a una productivitat més sostenible, respectuosa amb el medi ambient, amb els límits del continent i del planeta, que es prenga seriosament, que això és un gran desafiament per a la nostra societat. Veurem com acaba aquest llibre blanc i, naturalment, contribuirem a que el projecte d'Europa siga més ambiciós, més integrador en aquestes línies que us acabo de comentar. I abans de concloure, una relació obligada a aquest dia de les dones, el 8 de març, que estem a punt de celebrar. Un dia de les dones que ens recorda que la lluita per la igualtat és plenament justificada i està molt lluny d'haver acabat. Coneguem cada dia detalls més desoladors sobre algunes realitats així a la Unió Europea. Avui parlaré només de la qüestió de la bretxa salarial. Ja sabeu que un europeu guanya de mitjana un 16% més que una europea, una situació que no és tolerable. A l'estat espanyol encara és pitjor. La bretxa salarial és pràcticament d'un 19%. Per tant, molta feina a fer i molt decebuts en la postura de la Comissió Europea, que està retirant algunes directives europees, la directiva que buscava, com a mínim, garantir un nombre de dones en els consells d'administració, Women on Board, la directiva, per exemple, que buscava homogeneitzar les baixes parentals i maternals per permetre la conciliació de la vida familiar i laboral, que afecta molt a les dones, que són les que més perjudicades es veuen, també ha sigut retirada per aquesta Comissió Europea. Per tant, hi ha molta feina a fer i nosaltres anem a contribuir i anem a lluitar per defensar aquesta igualtat real, que ha de ser un dels pilars d'aquesta Europa que volem. I ho farem així, al Parlament Europeu, a Brussel·les, al vostre Parlament.